Sí! Oh, així perquè sí, encara que avui no faci els anys? Ai, que sí! Sense que sigui cap dia especial? La vols o no? Uau! Quina emoció! No me puc creure que fort! És la millor cosa que me podia passar! Li podies haver regalat a Nacà o a Natina, però la m'has regalat a mi! Sí, ui, sí! Ui, no! Elles no l'haurien sabut apreciar. Perquè aquesta tassa és tan única com tu. Uau! Uau! Tan única com jo? Cau! Ets el millor amic del món! Com t'estic! Va! Fuig! Ai! Ja veig que si vull llegir tranquil hauré d'agafar els atapins. Uau! Una tassa única, com jo! Ningú m'havia fet mai un regal tan meravellós, Cau! La cuidaré com un tresor! Sa tassa... Ei, Pep, hi han fet alguna cosa avui en Bep? Jo diria que avui no, Jep. I per què plora, idò, el sents? No ho sé, Jep. Per què plores, Bep? Perquè un esquirol se n'han rigut a mi dient que tenc cara de pardal i de bobiot. Perdona? Però com? S'atreveix a dir-te això un esquirol? A veure, vosaltres m'ho heu dit 1000 vegades, també, I t'han dit coses molt pitjors, Bep. Però nosaltres som els teus germans. Nosaltres t'ho podem dir perquè hi ha amor. Però un esquirol que no ha trencat sou amb tu. Però què s'ha pensat, aquest? Quin esquirol has fet? És un desbosc? El coneixem? Sí, és aquell d'allà. Aquell? Sí, ho veus? Ja hi torna. Mireu com se n'en riu de mi. Tu, menja pinyes! Per què no te'n rius de qui jo te digui? A més, de què rius tu? Si tens un expulsador per cua. Què passa? Que el fais enfadar. Mireu, ha agafat una pinya del seu rebost i ara mos la tirarà. Una? Tira-les totes, si t'atreveixes! Va, vinga! Sí que s'atreveix! Per un regal que me fa i va i el romp! I quina figura era? Era una tassa única! Única com jo, m'ha dit! Som una mica horrible! De veure que era una tassa, so? Sí, i n'he fugit els trossos i ha quedat... M'has d'ajudar a trobar-ne una d'igual abans que en Cau sàpiga que m'he carregat el seu regal especial. 2 vegades. Benvinguts a la família Uau Cacau! Sempre pels sentiments a flor de pell, my friends. Tenim tantes emocions, sentiments a flor de pell. Emocions a flor de pell, my friend. Elles mos fan tal com som, no importa amagar-les gens. Jo sent tantes coses a la vegada, primer ric i llavors m'enfad, però tot d'una torna a estar content. Supercontent. Crit que som els més valents de la classe, llavors tenc tanta de poc a tremol, però des cap d'una estona ja m'he distret. Ja m'he distret. Tenim tantes emocions, sentiments a flor de pell. Emocions a flor de pell, my friend. Elles mos fan tal com som, no importa amagar-les gens. Opció A. Fes la tassa tu mateix. Les tasses es poden fer amb terrissa, ceràmica, porcellana o fang. Com aquest? Ara quedareu de pedra. Ai. Oh.
fet tu? Sí, mola o no? Molt, però saps que això no és una tassa o no? Sí, ja ho sé. La tassa és... això. Oh. Oh, Supos que també saps que això sembla un cagalló de moix, o no? Sí, ho sé. A plàstica només vaig estar atenta el dia que vàrem aprendre a fer naus. Entesos. Opció A, descartada. Oh, quina és la lletra que ve després de la A? Oh. Opció B, comprar-ne una de nova. En aquesta botiga hi ha 83 models. La probabilitat que n'hi hagi una que s'hi assembli és del 99,9%. Ventura, aquesta s'hi assembla una mica. Si la te mires amb els ulls bastant tancats... Oh, Oh, ara sí que s'hi assembla, però s'ha rompuda. a quin passadís som, nosaltres? Endevineu. Seguretat, acordió, no es passadistres. Seguretat, passadistres, seguretat. Opció C, fent-ne un retrat robot i cercant-la per internet. És aquesta? Oh, l'has clavat, ca! I d'introduint la imatge, cercant coincidències. Mira-la! Veus com s'hi troba tot a internet? Oh, però no és igual que la meva. Ja, però és la que s'hi assembla més. Oh, estic perdut, ca! Som el pitjor amic de l'univers! Me sap greu. Ara l'Esquirol no se'n riu de mi prou, sinó de tots tres. I de no sé de què riu. Esta nasa que acaba de perdre totes les pinyes que ha recollit durant l'any. Oh. A veure què menjaràs ara en Sibert? Volia dir menjar pinyes, però de pinyes segur que no en menja. I ara per què plores, Bet? Algú més que no som naltros se n'han rigut de tu. Hem de deixar clar, a més animals que de tu, només mos en podem enriure naltros. No, plor perquè m'heu defensat. Moltes gràcies. Ai, ai. Mira que poses cara de pardal quan t'emociones. De pardal i de boviot. Gràcies. Calla. Ai. Tassa? Quina tassa? La que m'has regalat avui de matí. L'he rompuda. Som una mica horrible. horrible de veritat. Oh, sí. Aquella tassa. Ai, tranquil, uau. Era tan lletja que feia por de veure i tot. Però si m'has dit que era tan única com jo. Precisament. Ho captes? Això, ho captes? Oh, no ho capt. I tu, ca? Crec que t'acaba de dir lleig, uau. Oh, lleig? No. Mira. Uau. Necessitava espai a sabre per posar-hi la nova col·lecció de còmics i t'he regalat la tassa per fer espai. Només per això? Nivells d'amistat caient en picat. I perquè sabia que tu no m'afanyaries, uau! Ets tan esborbat que estava segur que la te carregaries en un 3 i no res. No, en un 2 i no res, la m'he carregada, cau. Ja saps que jo no te fall mai. No te fall mai. Nivells d'amistat remuntant en picat. I així, gràcies a tu, aquell trasto ja no me farà nosa pus mai més. Gràcies a mi? Oh, això vol dir que t'he fet un favor i que no som el pitjor amic del món? Al contrari, som un bon amic que no te falla mai. Ja ho crec. I, de fet, com que ets tan bon amic, crec que te mereixes un regal de veres. Oh, Tot això és per tu. Uau! Són objectes i records tan únics com tu. El meu amic més únic. Únic. tan únics com jo? Exacte. Ho captes, o no? Au, que t'ho passis bé. Ei, Ca,
Me sembla que tampoc ho he captat, aquest pic. Representa que ho he de destrossar, tot això, o no? No ho sé, uau. Jo, amb aquests terrícoles, en el final ja me perd.